Amb uns mesos de retard per culpa de la pandèmia, Cristian ha presentat avui el seu treball de fi de grau. L'ha fet sobre l'empresa on ara treballa i en la qual l'any passat va fer les pràctiques que posen fi als estudis. Es verdad que tenía la experiencia de algunos amigos que han ido a la universidad y que decían de que los grados superiores pues que eran una pérdida de tiempo, pero hemos tenido muy buenos profesores con muchísimo nivel, profesores que tienen proyectos personales y que nos han apoyado desde el primer momento incluso a lanzar, porque tengo compañeros que han lanzado sus propios proyectos. Aquest curs, els 50 alumnes de primer i segon fan classes presencials i telemàtiques, tot i que la formació que reben els estudiants no ha variat. Quan llegis és tot molt pràctic i també guanyes molt de contactes i tot això, i estem molt contents i veig que això, que té sortida, que vaig a allà on vull. Tenim unes pràctiques de 400 hores abans que els alumnes acabin, la qual l'empresari té l'oportunitat de provar a l'alumne i la majoria dels alumnes acaben fent feina a les empreses on han fet pràctiques. A l'Institut de Manacor fa 5 anys que fan aquesta formació, que a Mallorca també es pot cursar a Inca i a Calvià.